Amigues i amics, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex. Un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial, que vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Sabem que per començar un relat és convenient tenir clar el tema del nostre escrit. L'hem de tenir tan clar que podem resumir en 2 o 3 línies el nostre argument. Insisteixo en aquest punt perquè els hem de tenir molt clars, fins i tot abans de tenir clars els personatges. Tenir clar de què volem escriure, de què va la nostra novel·la, és fonamental per endreçar, per no perdre massa temps i per sempre anar en la mateixa direcció. Tots sabem que el secret d'un bon relat està en saber tramar els fets, les anècdotes que passen als personatges de la nostra història. En definitiva, la trama és el què de la història que nosaltres contarem. I en aquesta trama és molt important que els personatges siguin atractius, que els personatges sedueixen al lector. Avui vull parlar de quines característiques fan que un personatge sigui irresistible. Tots volem que els lectors connectin amb el nostre text de manera que no puguin deixar de llegir. Això és el nostre objectiu com a escriptors. Per això és important tenir uns personatges que despertin grans emocions, que els nostres lectors empatitzin amb els nostres protagonistes, és a dir, que s'identifiquin amb ells el més possible. Però com fer tot això? Hem de recordar que per fer creïbles els nostres personatges s'ha de tenir un coneixement exhaustiu de cada un d'ells, sobretot dels protagonistes. Hem d'incloure el passat, les seves motivacions, els seus desitjos i les seves pors. Hem de cuidar la diversitat, és a dir, que els personatges, sobretot protagonistes, han de ser diversos en termes, per exemple, poden ser de diversos gèneres, no només això, sinó també a lo millor de diversa ètnia, de diversa orientació sexual, entre altres aspectes, per tal de representar la realitat d'una manera inclusiva. Hem de cuidar la coherència. Els personatges protagonistes han d'actuar d'acord amb la seva personalitat i les seves característiques que nosaltres hem establert prèviament en la fitxa de personatge. En aquest sentit, hem d'evitar les contradiccions gratuïtes. Hem de que els nostres personatges siguin coherents, que no surti ara amb un estereotip. Una cosa són les contradiccions a la conducta dels personatges i una altra cosa són aquestes contradiccions gratuïtes que es veu que el personatge no està ben traçat, ben consolidat. Els nostres personatges, per tant, han de tenir conflictes interns. S'han d'afrontar a dilemes interns, cosa que els farà més complexos i humans. Els nostres personatges han de tenir les metes clares. Recordeu que hem parlat de les motivacions i els objectius dels personatges. Per tant, han d'enfrontar-se a obstacles i a adversitats que, en definitiva, seran la resolució del conflicte que es presenten i com ells superen aquestes dificultats que se'ls presenten a la vida. Hem de treballar la transformació dels personatges i sobretot dels protagonistes. Els protagonistes nostres han d'experimentar allò que diem l'arc de transformació al llarg de la història. Els personatges han d'evolucionar emocionalment
i també probablement han d'aprendre una sèrie de lliçons importants. Hem de crear relacions interpersonals entre els personatges. El protagonista ha de relacionar-se amb altres personatges d'una manera significativa, que és quan es generen els conflictes, quan es generen les cooperacions, en definitiva, és tot el desenvolupament de la trama. Hem de cuidar també el context, l'entorn social, històric, cultural, el context del moment on desenvolupa la història, perquè tot això influirà en la manera de ser i actuar dels nostres personatges. Els diàlegs han de ser autèntics, no diguem. Els personatges protagonistes han de tenir un llenguatge propi, autèntic, que sigui coherent amb la seva personalitat i en el seu moment i context social i històric. Tot això ha de generar empatia. És important que els lectors puguin identificar-se i sentir empatia cap al personatge, especialment cap al protagonista, cosa que farà que el lector s'involucri emocionalment en la nostra història. Una manera efectiva que utilitzen alguns escriptors per provocar l'empatia es coneix amb el nom d'acarícia al gos. De què va aquesta tècnica? En esta línia és important que en el teu text, i quan més aviat millor, surti que el personatge protagonista, sense obtenir cap benefici ni esperar cap recompensa a canvi, ajudi a un ésser indefens. El personatge protagonista pot salvar un nen d'ofegar-se, però tal vegada això sigui massa obvi, massa suat. És millor fer servir detalls més petits, com per exemple que li agraden els animals o que es preocupa pels animals. Si el teu protagonista, tot i anar amb moltíssima pressa i amb moltíssim risc i perill al darrere, s'atura per salvar o ajudar un animal, ja està. Ja has casat el lector, diuen alguns escriptors. El nostre protagonista pot ser molt malvat, pot ser un gàngster, però si li agraden els animals, el seu perfil canviarà absolutament de cara al lector. Diuen que si donem al protagonista una mascota o fent que s'aturi a ajudar una bestiola, generalment el cor del lector es fondrà. Ara us voldria parlar d'un tema molt pràctic a l'hora de publicar un conjunt de relats. Com ordenem els relats en un llibre de relats, ja siguin propis o de diferents autors? Com els hem d'endreçar? M'ho han preguntat moltes vegades quan nosaltres editem llibres de relats, de conjunt de relats, em diuen, escolti, quin és de posar el primer, quin és de posar el segon? Bé, ara donarem unes pautes. Un bon recurs per crear una experiència de lectura potent és el següent. Començar i acabar amb els relats més potents. Per què? Perquè sabem que les primeres impressions són molt importants. Per tant, el primer relat és el que marcarà l'experiència lectora, les expectatives de qui t'està llegint. Si comencem amb un relat potent, creem un prejudici positiu cap a la resta de relats, de tal manera que el lector podrà ser més tolerant amb els relats més fluixos que poden anar a continuació. Si posem un relat fluix al principi, el lector pensarà que tots els relats següents són iguals. Per tant, hem de començar amb un relat boníssim i anar alternant relats millors i pitjors i tanquem finalment amb un relat fantàstic. D'aquesta manera, qui et llegeix, el lector,
quedarà amb un bon sabor de boca. Aquest darrer relat és el que guardarà a la seva memòria, el que crearà la seva opinió sobre el llibre, de manera que és molt probable i molt possible que recomani el teu llibre de relats a altres o, si l'has publicat en Amazon, deixi una bona ressenya a Amazon o a un diari o a una revista. Molt bé. Però quins són els millors relats? Com saber quins són els millors relats, els que he de posar primer i al final? Com els endreço? No et refis de la teva pròpia opinió. Molt sovint els relats que a nosaltres ens semblen els millors no ho són en opinió dels altres. Per tant, serà bo tenir el que diem lectors zero. Si tens, per exemple, 10 relats, dius als teus lectors zero que els ordenin per preferència del que menys els agrada al que més els agrada, i assignant valors de l'1 al 10. Quan tinguis el resultat de tots els teus lectors zero, sumaràs la puntuació que ha obtingut cada relat. Els relats amb més puntuació són els que han d'anar en primer lloc i en el darrer. Els altres els vas alternant, però intenta que no vagin junts relats molt similars en el tema, en l'extensió, etc., perquè pot haver-hi una sensació en el lector de repetició, de redundància, i al final es cansi, digui tot això és igual. És més important tenir els lectors una mica a l'expectativa, sorprendre'ls, perquè així s'enganxaran i no deixaran de llegir. D'aquesta manera el lector quedarà amb un regust i recomanarà el teu llibre de relats a altres lectors, amics seus o gent d'un club de lectura, etc., etc. En aquest podcast, doncs, hem parlat de 2 temes que són molt importants. Un, treballar tot el possible i impossible perquè el nostre lector empatitzi amb els nostres protagonistes amb la finalitat de que llegeixi, no se li caigui de les mans el nostre llibre. I per una altra banda, hem parlat de que si volem presentar alguna vegada un llibre de relats, si el volem editar, el volem presentar a un concurs, etc., com hem d'endreçar els nostres relats. Per tant, si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres treballs, dubtes o qüestions que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerediconex@gmail.com. Bona escriptura!